esport, més enllà de grans resultats en determinats esdeveniments, també és nens i nenes que el cap de setmana juguen partits, fan competicions, es desplacen, si és el cas, fora del nostre país, i que no necessàriament són nens i nenes que tenen unes grans aspiracions esportives ni unes grans possibilitats, però que l'aportació que els hi fa aquesta pràctica esportiva, la socialització, el fet de tenir aquests hàbits saludables, són molt positius. Si només valorem resultats, si només valorem vinculació a la muntanya, el que ja ha succeït en els darrers anys s'acabarà incrementant, i com deia, i penso que és un, no s'entendre, és un bon símil. Estem en camí de crear federacions esportives de primera i crear federacions esportives de tercera. Avui en dia ja hi ha moltes federacions que mouen molts nens, que tenen molts nens entrenant dia a dia, que van a competicions de manera regular, que ja estan amb moltes dificultats financeres, que ja han hagut de reduir dies d'entrenament, han hagut de prescindir de part del personal. Amb aquesta llei, llegint tal qual està escrita i tal qual Demòcrates per Andorra ha interpretat la política esportiva en els darrers anys, el seu futur és més aviat negre, és a dir, la tendència a venir amb els anys a venir. Ara, en els anys següents, si Demòcrates per Andorra és qui decideix les subvencions esportives en el futur, amb aquesta llei no hi haurà cap altra via que el seu entendre que seguir per aquesta línia d'incrementar les subvencions amb un conjunt de federacions molt vinculades a l'esport de muntanya, i aquest increment necessàriament es menja el pressupost que es destina a les federacions que no estan vinculades a la muntanya, a la neu o a la pràctica alpina de l'esport.